Benvinguts a Freqüència Canina, un espai conduït per educadores canines on aprendràs a entendre i educar el teu gos de manera respectuosa. Som l'Irma Pujol i la Marta Frigola, creadores de l'Escola de Formació Unió Canina, expertes en comportament, gestió emocional i llenguatge caní. Freqüència canina, freqüència canina, freqüència canina. Avui parlarem de la dominància. Hola a tothom! Què tal? Com esteu? Ui, mira, a l'unísono. Benvinguts a un nou capítol de Freqüència Canina. En concret, aquest és el programa número 90. Toma ja! Com passa el temps, D'aquí poc ja 100, eh? Ui, què farem pel 100? Haurem de fer una festa grossa. Un especial. Un especial molt especial. Avui, centrem-nos en avui, que també és important. Volem parlar d'un concepte que encara genera molt debat i confusió, que és la dominància en gossos. Quantes vegades haureu sentit frases com el teu gos et vol dominar, has de ser el líder de la manada, i es posa les mans al cap, o si puja al sofà és perquè et vol desafiar. Avui analitzarem d'on ve aquest concepte, què en diu la ciència actual i com afecta això a la relació amb els vostres gossos. Abans de començar a parlar del tema, us recordo també que si teniu dubtes podeu enviar-nos les vostres preguntes per WhatsApp al 648 74 26 76 i ho anirem resolent al llarg dels programes. Som-hi, Marta. Doncs vinga, va. Com bé has dit, el concepte de dominància s'ha utilitzat molt per explicar comportaments dels gossos, però sovint s'ha interpretat malament. De fet, en etologia significa una cosa ben diferent del que pensa la majoria de gent. Però abans de posar-nos a definir-ho, volem explicar-vos d'on va sortir aquest concepte. I és que ve d'un estudi molt antic fet amb llops en captivitat, és a dir, llops tancats a recintes, on es van observar estructures jeràrquiques rígides. Però després es va veure que això no era aplicable als llops en llibertat. I encara menys en els gossos domèstics. Com bé dius, als anys 70, el reconegut biòleg expert en llops, David Meck, va publicar un llibre molt conegut, que és The Wolf, Ecology and Behavior of an Endangered Species. Bueno, no cal saber-nos això. En aquest estudi va observar el comportament de diferents famílies de llops en captivitat, el que deia l'Irma abans, tancats, i va detectar jerarquies molt marcades. Hi havia un alfa, hi havia baralles per recursos, dominància i submissió, que aquests són els termes que potser s'han acabat confonent més, i el problema és que aquells llops no eren una família natural, sinó animals de diversos orígens tancats junts en espais reduïts, i això distorsionava completament el seu comportament. Més endavant, el mateix David Meck va reconèixer que aquella teoria estava equivocada. Quan va anar a estudiar llops en llibertat es va adonar que vivien en grups familiars molt cooperatius on no calia competir constantment per liderar res. Exacte. De fet, ell mateix ha demanat que no reimprimeixi aquest llibre. O sigui, imagineu-vos, I ha publicat articles dient que el terme alfa no té sentit fora d'aquell context artificial. Però tot i això, el concepte es va posar de moda i es va traslladar de manera errònia als gossos domèstics. I tot i això es va fer molt famós gràcies al discurs del programa de televisió del líder de la manada, que va derivar en mètodes d'ensinistrament basats en l'autoritat, el control i la correcció del gos a través de la imposició. Exacte. Per tant, un cop desmentit aquest origen del terme dominància, què hi diu la ciència realment sobre això, no? Què diu actualment la ciència sobre la dominància? Doncs avui en dia reconeix que el concepte de dominància no és una característica de personalitat del gos, sinó que és una relació específica entre individus que pot aparèixer en contextos concrets. És a dir, no és que un gos sigui dominant en general, sinó que pot mostrar conductes dominants en aquell context, sí? I en un individu concret. I això no té res a veure amb voler controlar o escalar posicions dins d'una jerarquia com si fóssim una manada de llops d'aquells tancats que va estar observant David Meck. Exacte. El context de dominància tradicional està desfasat i, per tant, tot el tipus d'educació
canina que es basa en aquesta base incorrecta també és obsoleta. Ah, exacte. Una de les coses que encara sentim molt sovint és allò de aquest gos és molt dominant i apliquen aquesta frase només perquè el gos està abordant o excitat o es posa nerviós en segons quines situacions. Sí. Anem a desmuntar una mica això perquè realment no té gaire sentit. I la ciència fa temps que ens diu una altra cosa. Irma, ens pots dir exemples de conductes que la gent considera dominants? Coses que t'hagin dit algú que et digui, hòstia, és que a mi m'han dit que això és dominància. Sí, m'ho han arribat a dir només perquè la gossa em mira. La teva gossa és molt dominant perquè t'està mirant. Ah. No sé, té els ulls per alguna cosa, no? A mi m'han arribat a Et dir... mira molt, et mira molt. És dominant, la teva gossa? Bueno, és que Hosti. hi ha bestieses, O perquè mentre estem assentats en un moment se li col·loca la pota sobre del teu peu. Ah, sí, també, sí. És dominant, també. És dominant, està dominant, Està perquè dominant. t'està posant el peu a sobre del teu peu. Tu li has de posar. Posa-li tu... És el... mossega-li l'orella. Hi ha molta gent que diu bestieses, O la monta, també. Gossos sí? que estan, el que dèiem abans, sobreexcitats, Mm. i hi ha la monta pel mig, i diuen, ui, aquest és molt dominant, mira com monta l'altre. Sí, sí. És falta de context total. Falta d'informació. Sí. Quan un gos borda, es tira de la corretja, salta damunt de la gent, reacciona de manera intensa o arriba a fer una monta, no és perquè realment ens vulgui dominar, ni perquè estigui intentant ser líder de res. Què significa realment tot això, no, Irma? Jo ho veig més com un problema emocional, de no saber gestionar les emocions en aquell moment. O no té altres estratègies. Per exemple. I el que acostuma a passar és que no sap com gestionar el que sent en aquell moment. I això té molt més a veure amb les emocions com la por, la frustració o la sobreexcitació que no pas amb cap mena d'estratègia per controlar-nos. Ah, exacte. De fet, molts dels comportaments que s'han anat etiquetant com a dominants, avui dia sabem que són problemes de gestió emocional. Sí. Són gossos que no han après encara com calmar-se, com relacionar-se, com gestionar situacions que els superen. El problema d'etiquetar-ho com a dominància és que amb l'excusa que el gos ens vol dominar, poden respaldar l'ús de càstigs, correccions o tècniques d'autoritat que no només no ajuden, sinó que poden empitjorar les coses i la relació. Totalment. El gos al final, en aquests punts, no està entenent què li demanem, el fem sentir més insegur i al final el que es va trencant és el nostre vincle, no? Per tant, canviem la mirada, deixem enrere aquest mite del gos dominant i comencem a parlar de gossos que tenen emocions, que viuen situacions que els poden sobrepassar i que necessiten, en comptes d'inhibicions i càstigs, acompanyament, amb paciència i respecte, no? En resum, la dominància no és el que molta gent creu, no és una característica fixa del gos ni una intenció de controlar-nos. És un concepte molt específic i en la gran majoria de casos allò que estem veient són emocions mal gestionades i no pas intents de lideratge. Exacte, el lideratge és una cosa molt diferent. Ui, perdoneu. Sí, és que es confon bastant. Sí, es té tendència a pensar el lideratge com allò que ens han venut per la televisió, el que dèiem del llibre de David Meck, no? Aquest concepte d'alfa, que has de ser l'alfa de la família, i en canvi el lideratge, un bon lideratge és molt diferent. Un bon líder se'n cuida de coordinar el seu grup, de que tot estigui funcionant bé, de que tothom dins del seu grup estigui emocionalment bé i estable, i tot això se'n cuida també de gestionar els recursos, potser, no? Sí. Però com ho fa? Ho fa a través d'imposició constant? Clar, penseu com ho fa la fauna en un medi més salvatge, no? Hi ha un líder, sí, hi ha una jerarquia i un líder. Si ho fes de manera agressiva, aquestes espècies no sobreviurien. Hi haurien conflictes constantment. Exacte, perquè tots els membres del grup estarien en constant alerta si hi hagués un líder que anés a hòsties i amb imposicions. No sobreviurien. És que és just el contrari. Aquell individu que el que fa és destacar, posar en perill el grup, perquè si crides molt l'atenció, què passarà? Què faran els depredadors? Et detectaran. Exacte. No? Llavors, és totalment contrari a la naturalesa estar en conflicte constant, amb imposició constant, amb agressió constant. Tot això és que no funciona a nivell natural en un ecosistema. Igual que entre el grup de persones, igual.
passa el mateix. Penseu perquè s'entengui més fàcil. En una empresa Sí? hi ha un líder que gestiona tota l'empresa i que té com els seus, diguem, subordinats no, però... Ja, vale, els treballadors. Sí, té com els seus treballadors i cada treballador té una tasca. Pues hi ha algú que s'encarrega de controlar que tot això funcioni, controlar i de liderar i que tots estiguin bé. Un bon líder portarà aquesta empresa a l'èxit. Un mal líder és quan l'empresa després se'n va a pique, perquè no ha sapigut repartir bé els recursos, repartir bé les tasques, hi han hagut confrontacions enmig dels treballadors... Exacte, hi ha problemes de convivència dins de l'entorn laboral, hi ha faltes de respecte, en canvi, si tu ets capaç de localitzar el potencial de cadascú i coordinar-los de la millor manera, treure el màxim suc d'això, això és un èxit. Totalment, i el mateix passa amb les famílies. En un grup de família sempre hi ha algú que lidera. Imagineu-vos que lideressin els nens. Nens de 5 anys. Seria caòtic. Exacte. No tindrien potser la maduresa com per actuar de... Això no vol dir que no s'hagin d'escoltar, que això també és important. Que no lideri una persona no vol dir que no s'hagi d'escoltar, o que no lideri un gos no vol dir que no s'hagi d'escoltar. Sí, s'ha d'escoltar igual i s'ha de tenir en compte la individualitat de cadascú. Per això estem parlant de lideratge respectuós, on tot es té en compte, no? Sinó el que s'ha de fer és acompanyar i coordinar de la millor manera. Quan el líder no funciona bé, tot el que hi ha a darrere del líder acaba caient. Exacte. Bueno, Irma, dit això, el nostre paper com a referents no és el d'imposar, com estàvem dient, sinó el d'acompanyar els gossos. I això implica observar, entendre i educar amb respecte i amb empatia. El que dèiem, de tenir en compte la individualitat de cadascú, no només la nostra, sinó de que som un grup i totes les individualitats tenen igual importància. Si canviem la mirada, deixem enrere aquestes etiquetes antigues, podrem començar a construir relacions més sanes, tranquil·les i felices amb els nostres gossos. I si teniu dubtes sobre la comunicació del vostre gos, ja us avanço que la gran majoria de vegades no es tracta de dominància. Exacte. Si necessiteu ajuda per interpretar-lo millor, podeu buscar ajuda professional perquè us acompanyi. Exacte, i nosaltres també penseu que a xarxes pengem un merder de vídeos sobre comunicació canina, per tant, busqueu-nos, el nostre Instagram és info.unioncanina. Llavors, allà teniu un merder de contingut gratuït disponible perquè pugueu també començar a estudiar algunes senyals que, el que dèiem, són mal interpretades com a dominància. Exacte. En resum. Sí. Que se'ns en va el temps, ja. La Mònica quan ens posa les sintonies, nenes, vinga! Doncs res, oients de Freqüència Canina, ens acomiadem d'aquest programa tan molon, recordant-vos que si teniu dubtes ens els podeu fer arribar per WhatsApp al 648 74 26 76 i ho anirem resolent al llarg dels programes. Ens veiem aviat amb més informació canina. Una abraçada ben gran. Adéu-siau. Bye, bye. Freqüència canina. Freqüència canina.